benvinguts, moltíssimes gràcies per estar aquí i moltíssimes gràcies per creure en el Cinefòrum i creure realment en el projecte estratègic de l'hospital. El que m'agradaria és que mentre la veieu, no, tingueu present els tres pilars del pla estratègic, no? Els pacients, els professionals i els recursos. Aquesta pel·lícula permet valorar diferents aspectes, aspectes organitzatius, aspectes del concepte d'equip, aspectes dels rols professionals, els aspectes de relació dels professionals sanitaris amb els pacients, dels recursos, de les persones, dels circuits, de l'organització en definitiva. Qui s'anima a trencar el gel. De quina manera, en quins valors... I és, depèn de l'equip que agafis, del metge que agafis. I veu, hi ha valors importants, però... Solament aquestes coses va per un estratègic. A mi m'ha agradat molt al final quan tots els professionals fan pinya. ¿Os puedo hacer unas preguntas? Una grata sorpresa, ¿no? A mí me encanta el cine, soy una cinéfila. Esta película, yo me acuerdo cuando estuve en París hace 2 años que la estrenaron, no había tenido oportunidad para verla, digo, pues esta es la mía. Y la verdad es que es sorprendente y genial, me parece genial. Además, un sentido del humor así un poco agrio pero divertido, no, a mí me encantó. Em sembla molt interessant perquè es poden sempre agafar idees de tot arreu i extrapolar-les de la pel·lícula a la nostra realitat. Doncs jo crec que és una manera, una forma d'apropar-nos tots i en concret la pel·lícula doncs, ha plasmat una mica molts aspectes que vivim aquí, lamentablement, no cada dia, però bastant sovint. Jo em sembla una idea estupenda, perquè és una manera de començar i desenvolupar el que molt bé hi està pensat que té que ser el pla estratègic. Per promoure els valors del pla estratègic, molt original i vinga, doncs endavant amb el cine. És una manera d'arribar a la gent del clínic i poder compartir amb ells pues, històries així i a més comentada per persones que entenen del tema. No? Em sembla molt bé, molt bona iniciativa, sí. Hoy tanto, sí. Nos hemos visto muy reflejadas aquí en la película y creo que volveremos, tanto que sí, ¿no? Sí, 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 las crispetas. Tell me something.